llama Ricardo, Ricardo Terranova, en esta segunda posición, para reemplazarle. Después de esta manga, después de esta última manga de las pinzas de las clásicas, vamos a regar un momento el terreno, por lo tanto habrá un parón de unos 10 minutos, ¿no? Ahora digo en que no. Entonces, eso que me ha dicho abans el Pau, pues ahora puede no. Y lo digo, lo van a hacer antes, lo digo, que es garantía de que segur que sabe de qué va, ¿eh? Tenim a Bergamaschi amb l'Albert Fíbols amb la seva Husqvarna. Amb la categoria de classe Classic X Open, motos del 82, 83, 84, algunes del 89, també del 81, com per exemple la Fantic. Hi ha una Fantic 80, una rèplica 80, la de Fabio. Xavi Pons amb la seva Montesa Enduro X7, Montesa X7 també per Ataulfo Laboria, com també per Juan Sordia, Giovanni Bussei, vamos ya, un nuevo paso por línea de meta, es l'Albert Fíbols amb el 572 amb la seva Husqvarna, un Albert Fíbols que ha posat la directa. Amb la seva Husqvarna WR250 del Club del Berguedà, moto de 1989. Bergamaschi. Bon resultat per darrere Daniel Delomenede, amb Antonio Giordano, amb Ataulfo Laboria, Gaetano Terruso, Luca Leone i Aurian Clos. Ara sí, volta número 4, definitivament la victòria, la victòria. Evidentment, com a moto més moderna, cada vegada doncs, va anant més de pressa
Thank you.
Atenció, doncs, que anem a la segona de les graelles.
Panel Gómez, Arnés, Alfredo Gómez con el 43, Sandra Gómez, desde Madrid, también el 45, Graham Charves, un dos tíos, un dos colón, se encuentra, ahora queda marcando el